I ara a continuació tocarem un tema que va dedicat a un amic nostre, que ell es diu Pol Homedes, que és un amic que sempre a cada bolo que fem li dediquem aquest tema, però mai ve a veure'ns. No sé com ho fa. Què vindràs avui, Pol? Sí, avui vindré. No ve mai.